Som un organisme públic que proporciona informació rigorosa i de qualitat del territori per fer front als reptes de la nostra societat, com el canvi climàtic, la gestió dels riscos i recursos naturals, el desenvolupament sostenible o la transició energètica. El nostre coneixement científic i expertesa faciliten la presa de decisions per part de les administracions per a la gestió del territori, contribuint així a oferir un millor servei al ciutadà i ens situa entre els instituts de referència a nivell internacional en l'àmbit de la geoinformació. Des de 1982 garantim l'oficialitat i la independència de la geoinformació que proporcionem, així com dels nostres serveis, que van des de la captura de dades fins a la implementació de solucions. Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Observar per comprendre. Comprendre per actuar.